nom lleó. Mamá, es un toro. Yo soy una vaca, no te jodes. Anem a cercar papà. Ai, ara, es va. La porteta. Anem a cercar papi. Papà, anem a donar menjar a les cabres? A veure, anem. Vinga, ja on tenia gana. Ep, com anem? Ja tornar-se per aquí. Mira, ni Yaiza ni Yara, ja m'ho coneixeu, jo. Ja he sortit 3 vegades. I ara vull anar a donar menjar a les cabres i jugar un poc amb els ponis i la somera, que trobeu? Sí. Vinga, idò. Anem cap allà. Com és l'escola? Bé, Què heu fet avui? jo avui aprendo coses molt Què t'ha rares. après avui? Tu què? Agafeu un poc per hom. Vale. L'altre jo. Un ha de bucar aquí, l'altre de fora i l'altre de res a caseta, vale? I ara buqueu aquí, eh? Buqueu-hi tu. Buqueu-hi a menjar. Molt bé. Tenim 3 cabretes. Una me la van robar, en van tenir una, bueno, en el treball del papi, una la va dur a casa nostra, després la van dur aquí i me la van robar. No ho sé. No ho Eren sabrem. molt petites quan Sí. van dur. Superpeque. Molt petites i que ja van tenir una mala experiència. Em van dur Una... una biberó a casa nostra que va de deixa i van quedar biberó, van dur aquí i els divendres veníem, bueno, sopars estiu i això, i el diumenge vaig venir i la cabra no hi era. M'ho van robar. No va saber res net mai. I guai, avui tenien, tothom avui tenia molta pressa perquè, va, ho havien criat en biberó i... Però bueno, eh? Ara en tenim 3 de grosses que tindran bebès i... bueno, que tindran bebès. També van tenir 4 cabres, però se van morir. I una se deia Espírit, Llúvia, després l'altra se deia Negreta i l'altra Estrelleta. Has de menjar ja? Mira que no ho cero ja bé, ho veus? Ja ho sap. Hi poses menjar? Com un poc. Tenim 3 cans. En Quico, que sempre fa petits bots. Els més que m'agraden són els cans, que en llamp, i ve com un llamp, directament. I allà tenim muntat una agility que fan exercicis cans. Passa. Passa, llamp, passa. Vinga. Quico! El Quico és molt fàcil. Oh! Si sap pujar el tobogan, sap pujar-se. Vinga, vine aquí. Mira, Quico! Quico! I després, com n'hi ha molt, tenim patos. Les ponis i la somera estan allà per ser pitllors. Jo som l'única de la meva classe i crec que a l'escola que som l'única que té tants animals. I jo també. Mira, allà són tots. En Dani, la Laura i la Laura, també. La dona, i mos han juntat tots 6 i hem fet una família moderna. Ara, mira, són 6 a casa nostra ara. Família numerosa. Vinga, Yaiza i Laura, feina la somera, i na Yara i en Dani feina el poni, va bé? Tienes pues allà, va bé? I tu vienes conmigo a ayudarme. Faci molta cura que aquesta... Està oberta, eh? Vale, papi. Què, Yaiza, t'agraden molt els animals? Sí, m'encanten.
I quin és el teu favorit? El llop. El joc. De tot el llop. I el teu? El meu és el cavall. Perquè són dòcils i nobles. Què has fet avui, Lleisa? Que no m'has contat res, ja que no hem fet deures avui. Avui no en tenia. No has tingut? No. Lleida, què has fet? Has fet notes a mi? Sí. Bueno, els mateixos de l'escola. Jo molt bé. A vegades som molt traviesa, un poc, però sí, hem fet moltes amigues, molt bones amigues, i és com si fóssim germanes de tota la vida. Tots els professors per anar de viatge d'estudi. En sèrio? Sí. M'encanta. Lleida. Perquè així, per exemple, si jo no sé cosa de deures i mon pare tampoc en sap, li demana a ells que en saben. I passo molt de temps amb ells i m'encanta. Que, Jana, t'agrada en Simpson? Sí, Sí? Per què t'agrada? perquè a vegades mou i és molt suau. Jana, quin és el teu animal preferit? D'aquí que tenim a sort. El ca, Quin ca? el ca, En Duque, en Jamp? en Quico, En Quico? Sí. Per què t'agrada en Quico? perquè me lleva molt. Què t'agradaria ser de major? Jo, mama, Home, vols tenir fills? Sí. Quant de fills vols tenir? 6. 6? Sí. No són molts? No, No? 6. I que fiats o fiates? Un fiat, una fiata, un fiat, una fiata. Així serien 3 fiats i 3 fiates, no? I tu que t'agradaria ser de major? A mi? Me gustaria tenir un club hípic. Saps? Com la creueta. Sí. I així poder anar a tenir els cavalls i poder cuidar d'ells i disfrutar-los. Mira que sort, ja tenim net. Anar darrere, va bé també? Vinga, idò. Vinga, idò, va. Anem? Estáis? Vinga. Què saber? Vinga, va, passa. Bueno, nosaltres l'any a fer una volta, ja ho sabeu. Aquí som. Podeu venir a volar. Ja per que teníem i fins una altra. Vinga, adéu. Adéu. Adéu.